Primer plenari de la legislatura, juny de 2015-23. En primer lloc, donar les gràcies als funcionaris perquè pràcticament en setmana i poquet han preparat tota la documentació necessària per a poder celebrar el plenari d'avui, que és la de la, una vegada feta la corporació, la constitució de la corporació municipal, es tracta de gestir la legislatura de la manera que ho farem en aquests 11 punts. Primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió constitutiva del ple de l'Ajuntament que va tindre lloc el passat dissabte 13 de juny i en el qual tenen la transcripció de l'acta corresponent a la Constitució, com he dit, de la nova Corporació Municipal, en el que en primer lloc figura la Constitució de la Mesa d'Edat, en segon, la promesa de regidors i regidores, en tercer lloc, l'elecció de l'alcalde i, per últim, els parlaments del cap de llista de cada formació política. Alguna observació a l'acte per part d'algun regidor? S'aprova per unanimitat. Punt número 2, es dona compte de la constitució dels grups polítics municipals i de la composició de la Junta de Portaveus. Té la paraula la senyora secretària. De conformitat amb allò que disposa l'article 73.3 de la Llei 7/1976 d'abril, reguladora de les bases de règim local, i l'article 134 de la Llei 8/2010 de 23 de juny de règim local de la Comunitat Valenciana i també l'article 24 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Corporacions Locals, s'han constituït un total de 4 grups polítics municipals a través dels corresponents escrits dirigits per el portaveu de cada candidatura al senyor alcalde president i presentats en la Secretaria de la Corporació. Concretament, el grup, en primer lloc, per la candidatura denominada Esquerra Unida, els Verds, Esquerra Republicana, Canviar Xeraco i Acord Ciutadà, es constitueix el grup polític municipal Canviar Xeraco, Acord Ciutadà, integrat pel senyor Ivan de los Ángeles Company, que es designa com a portaveu del mateix i es presenta en data 15/6/2015. Per la candidatura denominada Compromís per Xeraco, Compromís, es constitueix el grup municipal Compromís per Xeraco, integrat pel senyor Francesc Saragossà, la senyora Jacinta Rubio Rodrigo, el senyor Estefano Torres Jaico, es designa portaveu al senyor Francesc Serralta Saragossà i es presenta en data 15/6/2015. Per la candidatura PSPB-PSOE-Xeraco es constitueix el grup municipal socialista Xeraco, integrat pel senyor José Salvador Tejada Soler, la senyora Mari Carmen Boluda Juan i el senyor Juan José Escriba Luis. Es designa portaveu al senyor José Salvador Tejada Soler i es presenta l'escrit en data 15/6/2015. Per la candidatura Partit Popular Xeraco, se constitueix el grup municipal Partit Popular Xeraco, està integrat pels senyors Avelino Mascara i Peiró, el senyor José Elena Ferrer, la senyora Ubalda Balaguer Ferragut, el senyor Miguel Ángel Albuena Fernández, la senyora Amparo Barrio Pidal i el senyor José Luis Chulbi. Es designa portaveu a el senyor Avelino Mascara i Peiró, suplents José Elena Ferrer i senyora Ubalda Balaguer Ferragut, i es presenta en data 19/6/2015. Per tant, de conformitat amb allò que disposa l'article 136 relatiu a la Junta de Portaveus, queda presidida pel president de la corporació, el senyor Francesc Serralta Saragossà, integrada pels portaveus que s'han nomenat de cada un dels grups polítics. Gràcies. Passem al punt 3, on es dona compte de la resolució d'alcaldia 590, que vindrà rectificada després per la 599, de data 19 de juny, relativa al nomenament de membres de la Junta de Govern, designació de tinents d'alcalde i delegacions d'atribucions de l'alcaldia en diferents regidories. Té la paraula la senyora secretària. Anem a donar una lectura molt extracta d'aquelles parts més importants de la part dispositiva de la resolució que tots conegueu. Val. En primer lloc, a través de la resolució número 590/2015 de data 19/6/2015,
l'alcaldia acorda designar membres de la Junta de Govern local, els següents regidors: el senyor Iván de los Ángeles Company, el senyor José Salvador Tejada Soler, la senyora Jacinta Rubio Rodrigo i la senyora Mari Carmen Boluda Juan. Segon, nomenar entre els membres de la Junta de Govern local els tinents d'alcalde següents. Primer tinent d'alcalde, el senyor Iván de los Ángeles Company. Segon tinent d'alcalde, el senyor José Salvador Tejada Soler. Tercera tinent d'alcalde, la senyora Jacinta Rubio Rodrigo. Quarta tinent d'alcalde, la senyora Mari Carmen Boluda Juan. Sext, s'efectuen les següents delegacions genèriques respecte de serveis municipals que s'especifiquen a favor dels tinents d'alcalde que s'indiquen en els termes que es disposen. Llegim únicament la denominació de les delegacions genèriques i el nom del regidor o regidora sobre el que recau. Delegació de Medi Ambient, Protecció Animal, Recursos Humans, Joventut i Participació Ciutadana, senyor Iván de los Ángeles Company. Delegació d'Esports i Turisme, senyor José Salvador Tejada Soler. Delegació d'Hisenda, Patrimoni, Urbanisme, Modernització i Noves Tecnologies, senyora Jacinta Rubio Rodrigo. Delegació de Benestar Social, Igualtat i Foment Local, senyora Mari Carmen Boluda Juan. Sèptim, efectuar les següents delegacions especials respecte de serveis que s'hi especifiquen a favor dels regidors que a continuació s'assenyalen. Llegim també únicament la denominació de la delegació especial i el senyor regidor o regidora sobre el que recau. La delegació especial de serveis urbans, agricultura i festes, senyor Estefano Torres Jaijo, i la delegació especial de cultura i educació, senyor Juan José Escriba Luis. I els següents pronunciaments ja són actes de tràmit, de notificar la resolució als regidors, publicar anuncis en els butlletins oficials, taula d'anuncis i seu electrònica, i traslladar la resolució a totes les unitats administratives i donar compte al ple en la propera sessió que celebra. Aquesta resolució ha estat modificada per la posterior resolució, que no consta en l'ordre del dia perquè va ser posterior, número 599 de data 26 de juny de 2015, que resol, primer, rectificar 22 de juny de 2015, rectificar la denominació de la delegació genèrica que figura el pronunciament sext de la resolució 590-2015 de 9 de juny, apartat 4, de manera que la delegació denominada Delegació de Benestar Social, Igualtat i Foment Local passa a denominar-se Delegació de Benestar Social, Igualtat, Foment Local i Ocupació. S'afegeixen els termes o l'expressió i ocupació. Segon, notificar la present resolució a la regidora afectada, donar compte al ple i publicar. Gràcies. Passem al punt 4, donar compte de la resolució d'alcaldia número 589 de data 19 de juny del 2015 sobre les delegacions d'atribució de l'alcaldia en la Junta de Govern Local. Té la paraula, senyora secretària. Vale, anem a fer també una lectura molt en extracte perquè aquesta resolució és molt llarga i de contingut molt dens. Es resol, primer, delegar en la Junta de Govern Local com a òrgan col·legial l'exercici de les següents atribucions d'alcaldia. Primer, les sol·licituds de subvencions i ajudes a altres administracions i organismes quan l'òrgan competent siga l'alcaldia d'acord amb les bases de la convocatòria, així com els acords relatius a la justificació de subvencions. Segon, l'aprovació de la convocatòria i bases de procediments per a l'otorgament d'ajudes o subvencions no nominatives i de premis, la concessió d'aquestes ajudes o subvencions i dels premis i la resolució de reintegraments i altres incidències. En tercer lloc, es deleguen en matèria de disciplina urbanística l'adopció d'una sèrie d'acords que figuren transcrits literalment i que venen a ser les decisions més importants de finalització d'aquests expedients relatives a l'adopció de les mesures de restauració de legalitat o l'adopció de les mesures d'execució forçosa o l'inici i resolució d'expedients sancionadors. En matèria de disciplina ambiental, l'activitat també es delega en una sèrie d'acords que figuren expressament i que venen a ser els mateixos paral·lelament a la disciplina urbanística, les decisions més importants en matèria tant de restauració de la legalitat ambiental com de sancionador de les infraccions d'aquest tipus. En quin lloc, en matèria de disciplina d'espectacles públics, activitats recreatives i establiments públics, també deleguen una sèrie d'acords que figuren expressament en la resolució i que també guarden similitud o el mateix esquema respecte de la disciplina urbanística i ambiental. L'inici, la imposició de sancions, l'adopció de mesures de restauració i l'adopció de mesures d'execució forçosa.
En segon lloc, es delega expressament en la Junta de Govern Local la facultat de resoldre els recursos administratius que s'interposen contra aquells acords adoptats per aquest òrgan en l'exercici de les seues atribucions abans delegades. Tercer, s'aprova el següent règim de sessions de la Junta de Govern Local, que somet també a la seva ratificació en la sessió constitutiva que celebre la Junta dins dels 10 dies següents a l'adopció de la següent resolució. La Junta de Govern Local celebrarà sessions ordinàries una vegada cada 15 dies en dilluns a les 19 hores en la sala de comissions de l'Ajuntament. No obstant, si concorren circumstàncies que ho aconsellen, tal com la coincidència en dia festiu, la conveniència d'un major estudi o l'urgència dels assumptes a tractar o qualsevol altra justificada, l'alcalde podrà convocar la sessió en caràcter ordinari un dia diferent de la setmana i hora que estima adequada. A més, la Junta celebrarà sessions extraordinàries urgents i quan siguin convocades amb tal caràcter pel president. Així mateix, l'alcalde en qualsevol moment podrà convocar reunió deliberant de la Junta de Govern Local quan estime necessari conèixer el seu parecer o demanar la seva assistència amb anterioritat a dictar resolucions en l'exercici de les seues atribucions, així com de les atribucions que hagi delegat en regidories, a proposta en aquest últim cas del regidor delegat. Quart, publicar anunci de la present resolució en el bullet oficial de la província, posar-lo igualment en el tauler de dictes de la corporació i tauler d'anuncis electrònic de la seu municipal. I cinquè, traslladar la present resolució a totes les unitats administratives i donar compte en el ple en la propera sessió que celebra. Gràcies. Passem al punt 5, que fa referència a la determinació del règim de sessions de l'Ajuntament ple. Al final, la proposta, tot i que la llei marca un mínim de celebració de plenaris, podien fer cada dos mesos, al final la decisió de l'equip de govern ha estat de mantenir el règim de sessions plenàries en periodicitat mensual, que celebraria, com bé siguent habitual en les últimes legislatures, l'últim dijous de cada mes, sempre i quan no hi hagi ningun motiu en el que un motiu excepcional, en principi, com he dit, l'últim dijous de cada mes a les 20 hores. Volen fer alguna observació? Té la paraula el regidor Adriano Mascarell. Bona nit. No res, nosaltres estem d'acord en continuar en la mateixa línia que hem estat portant els últims anys, no quatre, sinó molts més, i no estem en contra d'això. Gràcies. Sometem a votació el punt número 5, que és la determinació del règim de sessions del plenari de l'Ajuntament. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Passem al punt 6, que és creació, distribució i composició de les comissions informatives permanents. Bé, al final, la proposta de l'equip de govern és mantenir també el nombre de les tres comissions, que passe a anomenar-les la Comissió Informativa Permanent d'Economia, Hisenda i Especial de Comptes i Administració General i Recursos Humans. Després està la Comissió Informativa també Permanent d'Urbanisme, Patrimoni, Medi Ambient, Agricultura i Serveis Urbans. I per últim està la Comissió Informativa Permanent de Benestar Social, Cultura, Educació i Esports, Turisme i Foment Local. Totes tres, s'ha intentat també que la distribució d'assumptes que es tracten en elles, en les comissions, guarden la màxima coherència per raó de la mateixa. És a dir, es manté també el número de membres que les composen, 105, si bé la seva distribució entre els grups municipals, atesa la nova configuració de la corporació municipal, pues atén a la nova distribució, de manera que es manté la formació de majories que tenim en el plenari. Per tant, el PP en les comissions, el Partit Popular estaria representat per dos membres, el PSOE per un, Compromís per un, i Canviar serà qualsevol ciutadà també per un. El règim de l'horari de les comissions informatives ha canviat. La de benestar social es fa a les 7 de la es convocarien a les 7 de la vesprada, a les 7 i mitja les d'urbanisme i a les 20 hores la d'hisenda. Volen fer alguna observació? Gràcies. Sometem a votació el punt número 6,
creació, distribució i composició de les comissions informatives permanents. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Passem al punt 7, nomenament de representants de l'Ajuntament en diversos òrgans col·legiats. Bé, això, com sempre, és un preliminar que ens marca la llei. N'hi ha diversos òrgans col·legiats, tant dins de l'àmbit municipal com fora, i en aquest cas passa a llegir la configuració. L'òrgan de l'Assemblea General del Consorci Provincial de Bombers de València estarà representada per l'alcalde Francesc Aralta Zaragoza i el representant suplent José Salvador Tejada Soler. L'Assemblea General del Consorci del Pla Zonal de Residuos, àrea de gestió 2, zones 10, 11 i 12, el representant serà el regidor Estefan Torres Caijo i com a suplent Juan José Escrivá. En la xarxa de municipis valencians cap a la solidaritat, la titular serà Mari Carmen Boluda i la suplent Jacinta Rubio Rodrigo. En l'òrgan de la unitat d'actuació del Calaix Jove, el representant titular serà Ivan de los Ángeles i el suplent Estefan Torres Caijo. El Consell Municipal del Col·legi Públic Joan Martorell estarà representat com a titular en Juan José Escrivá Luis i com a suplent José Salvador Tejada Soler. En el Consell Municipal de l'Institut IES Mondúber, el representant titular serà Juan José Escrivá Luis i el seu suplent José Tejada Soler. I en el Consell Municipal, en el Consell Escolar Municipal, el titular serà Juan José Escrivá Luis i el representant també José Salvador Tejada Soler. En segon lloc, nomenar els membres en qualitat de vocals en el Consell Municipal d'Esports de conformitat amb els escrits presentats pels portaveus de cada grup municipal. Com a representant del grup municipal del Partit Popular, la titular serà Ubalda Balaguer i el suplent Abelino Mascarell. Dins del grup municipal Compromís per Xeraco, el titular serà Vicent Cendra i el suplent Francesc Serralta. Dins del grup municipal Socialistes Xeraco, el titular serà Juan José de los Ángeles i la suplent Sandra Puig Pavia. Com a representant del grup polític canviat serà Coacord Ciutadà, el titular serà Daniel Muñoz Gregori i el suplent Alejandro Company Gregori. En tercer lloc, nomenar també els membres en qualitat de vocals del Consell Agrari Municipal, de conformitat també amb els escrits que han presentat els portaveus de cada grup municipal. Com a representant del grup municipal del Partit Popular, el titular serà Enrique Méndez Lurbe i com a suplent Abelino Mascarell. Com a representant del grup polític Compromís, el titular serà Jorge Constantino Ferrer, així hi ha una errata. A veure què és una. No? Estem parlant del Consell Agrari, el titular de Compromís del Consell Agrari. Anita Vicent, clar. Està al revés. És més. Val. Bé, i el suplent Francesc Serralta Zaragoza. Com a representant del grup municipal socialista, el titular del Consell Agrari serà José García Vidal i com a suplent José Ramón Vidal Constantino. I com a representant del grup polític Canvia serà Coacord Ciutadà, el titular serà Batiste Bofi i el suplent Salvador Escrivá San Juan. Volen fer alguna aclaració? Una observació? Passem a votar el punt número 7. Nomenament de representants de l'Ajuntament en diversos òrgans col·legiats. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Passem al punt 8, que és el nomenament de representant en qualitat de segon vocal en la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Bé, la Mancomunitat, ja saben, és un òrgan d'àmbit comarcal i en aquest sentit
Els alcaldes de cada municipi són membres nats i, per tant, al plenari li correspon votar el triar el segon vocal. Per al equip de govern es proposa que el segon vocal, representant de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, de l'Ajuntament de Xeraco, siga el regidor José Salvador Tejada Soler. Alguna observació al... Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Passem al punt 9. Determinació del règim de dedicacions, de retribucions i indemnitzacions per assistències dels membres corporatius. Bé, per a dur a terme el debat d'aquest punt de determinació de règim de dedicacions, de retribucions i d'assistències, cal tindre en compte la llei reguladora de bases de règim local. Eixa mateixa ha sigut també objecte de modificacions després de la llei 7/2013 de racionalització i sostenibilitat de les administracions locals. Ja sabem que la dedicació exclusiva és incompatible també amb qualsevol altra retribució en càrrec als pressupostos de qualsevol administració pública. Per tant, una novetat de la llei 27/2013 és que un ajuntament com Xeraco podrien tindre fins a tres càrrecs amb dedicació exclusiva de 45.000 euros cadascuna. Per tant, aquestes retribucions també estan, el concepte que segons marca la llei, estan també donats d'alta en el règim de la seguretat, estarien també en el règim de la seguretat social. Les mateixes lleis també contemplen un màxim de 45.000 euros bruts per a dedicació exclusiva de les persones que ho determinaren i, per tant, la proposta és la dedicació exclusiva jornada completa només la tindria l'alcaldia. En segon lloc, la dedicació parcial la podria tindre l'alcaldia, les tinences d'alcaldia i les regidories que tenen competències delegades i, per tant, es proposa que en dedicació parcial seria un 35%, la podria tindre també l'alcalde, els tinents d'alcalde i les regidories delegades. En aquest cas, es proposa les retribucions per a l'alcalde 30.000 euros bruts anuals en 12 mensualitats en dedicació exclusiva, evidentment. Per als regidors delegats, la jornada completa seria de 20.000 euros anuals bruts, per tant, aquest 35% que havíem parlat li corresponen 7.000 euros bruts. Aquesta és la proposta de l'equip de govern. Alguna observació? Té la paraula el regidor Avelino Mascarell. En campanya es parlava que era l'hora de predicar amb l'exemple, de governar des de l'ètica, des del respecte i l'honestedat, i també des de l'austeritat. En una situació econòmica general continua vigent com a broma, de mal gust que continuar anunciant nombrosos llocs de treball quan està en joc el pa de molta gent, els polítics apareixen en les enquestes com a un dels principals problemes i que són uns privilegiats perquè són els únics que poden triar-se el sou, mentre hi ha gent que al carrer vivint situacions dramàtiques. La gent necessita veure rentabilitzada la gestió del nou equip de govern al capdavant de l'Ajuntament per a demostrar la vitalitat del que feien gala durant la campanya. Si han sigut autoexigents amb ells mateixos mentre estaven en oposició pel que va fer el treball, el sacrifici i la il·lusió de servir a la ciutadania, ningú li deu estranyar que no siguin amb el que no estiguen en l'equip de govern. I continuem pensant que l'exemple d'humilitat en els ciutadans és clau ètica de la democràcia. Per tant, defensem mantenir les mateixes retribucions que vam proposar fa 4 anys, actualitzant, si escau, l'IPC per a l'equip de govern i congelant la resta de regidors, així com les respectives dotacions econòmiques dels grups polítics. Gràcies. Té la paraula el regidor Ivan de Los Ángeles. Sí. Bueno, no estaban ya fallando.
Vale. Sí, bueno, nosaltres, bueno, primer que res, crida l'atenció que tiene que ser el senyor Abelino Mascarell el que comente sobre les retribucions, perquè hi ha que recordar el que va fer el seu grup en 2011. Quines quantitats van proposar ells en 2011, que recordem també hi havia crisi. Respecte nostre, canviar Xeraco, tindrem que votar abstenció a aquesta mesura perquè, tot i ser conscients de la necessitat de deixar enrere velles disputes partidistes, que és el que ha estat corregent al voltant de les retribucions, i també la necessitat d'establir unes xifres justes, proporcionals i en vises d'estabilitat cap a futures legislatures, tot i ser conscients d'això, hi ha que dir que les quantitats finalment establides excedeixen, així tot, el nostre concepte d'allò que deu cobrar un càrrec públic, reflexat en el codi ètic que defensem i al qual jo estic escrit personalment. Per tant, pues, la nostra votació ha de ser abstenció. Gràcies. Té la paraula el regidor José Salvador Tejada. Nosaltres anem a votar a favor perquè considerem que és un sou just, proporcionat i adequat a la tasca que realitza l'alcalde i els regidors. Són feines que necessiten molta dedicació i una gran responsabilitat, i per això considerem que és el sou just. Gràcies. Bueno, alcalde, jo m'he limitat a llegir l'acte del plenari de fa 4 anys. Això era el seu argument que donava quan era vostè Francesc Serralta, portaveu en l'oposició. Avui vostè és víctima de les seues paraules, de les seues accions, del sou que em va imposar a mi quan jo era alcalde i vostè oposició. Víctima d'un sou que vostè no ha cobrat mai, ja que des del primer moment el va incrementar per a les seues arques en 300 euros al mes. No caldrà que li diga que després de la moció de censura vostès digueren que no anaven a cobrar, després que sí ho farien i que cobraria el mateix que cobrava Mascarell. Però al final, res de res, va acabar cobrant 4.000 euros del sou del que m'havia vingut imposat. Però sí que vaig a dir-li que és, per aquestes paraules em va portar al juzgat. D'esta visita el poble no ha sabut poc i no s'ha enterat perquè vostè va eixir en el rabo entre les cames. Va voler que li demanara disculpes públicament per enaltir el seu ego i la seva arrogància i deixar-me a mi en evidència. Que trist alcalde que se'n va eixir en la seva, no se'n va eixir en la seva, per això no va traure pit del nostre careo davant del jutge. Ara es veu vostè en un compromís. Voldria cobrar el que s'ha marcat per llei, que és el que van demanar fa 4 anys. Però en quina cara va fer-ho? I es veu en l'obligació de demanar menys per a tindre un mínim argument, és menys que el que demanava vostè. Quanta hipocresia n'hi ha en el món. Voldrien que s'acabi pront este pleno, que vergonya tindrem que passar. Mentre els seus companys anuncien que se'l baixaran, Carmena, Ada Colau o el mateix Ribó, vostès, progressistes, presenten una proposta d'increment. Vostès, regidors, en quina cara van a mirar al poble per a dir-los que s'han pujat el sou un 40%. Aquesta és la xifra, un 40%. Alcalde, vostè no es queda darrere. Quan va cobrar vostè més del que em va imposar a mi? 1.000? 2.000? 3.000? 12.000? 2 milions de peles. Sí, sí, alcalde, 2 milions de peles. I és que hi fora, i en la seva transparència, li ho diu al poble. Ni més ni menys que un 52% més d'aquella proposta que va fer vostè per a mi. I ara vol que s'aprove per consens. Ara que és perquè vostè, el sou és per vostè i no és per a mi, mare meva. Pues no, alcalde, no va tindre la nostra aprovació pel simple fet de que vostè ha de ser conseqüent en les seues accions. Dona exemple i no siga avariciós. No vulga per a vostè el que no vulgui per als demés. Gràcies. Mire, jo sabia que este punt anava a portar el que ha portat sempre, que és iniciar una legislatura en crispació. Pense que teníem una oportunitat de consensuar i de fixar un règim de retribucions pel que significa l'alcaldia de Xeraco. Vostè parla d'hipocresia, vostè va portar a un pleno fa 4 anys 45.000 euros i no sabem, i també sabem que més dedicacions exclusives. Per tant, pensem que és hora de tindre la situació està ben fixada, i ho hem comentat en l'equip de govern, no ha sigut fàcil la decisió. Per tant, pensem que és una proposta que també l'han consensuada en els tècnics, i pensem que
que és una situació per allà que aquest punt no servisca més com a crispació ni com a element de distorsió davant d'una nova legislatura. Gràcies. Sí, té la paraula. Consensuat, tots no, veritat, perquè acaba de veure que no té el recolzament del seu company. Mire, de govern. Si haveren consensuat, segurament, haveren, pa vostè, haveren segut 45.000 euros, que és el que es va posar fa 4 anys. Gràcies. Sometem a votació el punt. Vots a favor? Sí, vots a favor. Vots en contra? Sí, vots en contra. Abstencions? Una abstenció, un empat. Vots a favor? Sí, vots a favor. Vots en contra? Sí, vots en contra. Abstencions? Una abstenció. Gràcies. Continuem. Punt número 10. Determinació de les dotacions econòmiques per als grups municipals. Bé, la proposta que portem al plenari, l'equip de govern, és una dotació, és la mateixa que portem en aquesta última legislatura, i que no és altra que una dotació econòmica per als grups municipals mensuals, una part fixa de 50 euros al grup polític i una part variable de 35 euros per regidor. Volen fer alguna observació? Vots a favor de la proposta? Passem al punt número 11, que és l'atribució del lloc de tresoreria per al seu exercici per un funcionari de la corporació. Bé, el ple el que dirà explotament és que el càrrec de tresorer l'ocupa un funcionari de la corporació que no és habilitat estatal, com pugui ser el càrrec de secretària o d'interventora, i que necessita una aprovació per part del pleno per a que el funcionari o funcionària, en aquest cas, que puga fer aquesta funció de tresorera tingui que estar acordada per pleno. Per tant, és simplement seguir en la mateixa tessitura de fa 4 anys. Vols a favor? Bé, al donar-se la situació del primer plenari no hi ha precs i preguntes, sí que n'hi haurà del públic en el moment que s'alça la sessió. S'alça la sessió? Alguna persona del públic vol fer la seva intervenció? Aquest matí un senyor que té 90 anys diu que de la Font de Gules a 250 metres n'hi ha una cova que té més de 250 metres quadrats i antes tancaven ganado. I si netejara la gent d'això, podria anar passejant la gent des d'allí i cobijar-se i ha caigut i anirien una tormenta d'aigua i cobijar-se allí i guardar-se. I diu que està tot a punt de la gent d'això i no es pot passar. Això no es podria netejar perquè la gent pogués anar a la gent d'això. Primer tractarem de localitzar-la i ja sap què hem fet. No, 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 aquest senyor, jo li dic, el tio Toni va xerrar la policia. Sí. Treballava tota la vida per fora. I allí anàvem a replegar a l'excrement de les ovelles, la gerra, que diem, va fent, i allí diu que té uns 4 metres de fondo, però de llarga diu que té almenys 30 metres. I s'ha perdut perquè està tota la seva tapat. Això no es podria ensenyar perquè allí la Font de Gules, si volen passejar, anar a la cova i això, tenim un pressupost per a condicionament i signalització de seguretat. No sé si en aquest cas hauria de ser considerada una actuació prioritària, però de totes maneres el mirarem. És molt positiu, que hi haurà 200 metres o 250 metres. El mirarem, doncs. D'acord? I una altra cosa. Si pot ser, i fan el favor, a veure si el que anem a voltes de regant per damunt la cera
es pot evitar d'una forma o de l'altra. El tema de Gósol, està parlant? Sí. Bé, el tema de Gósol va deixar... És un problema de civisme, l'ordenança contempla tota la casuística a l'hora del propietari, el tema de xips, el tema d'infraccions, sancions... Sí, d'acord, però si està sec, quan va agarrar posteriorment a fer xup, ho tirar-ho dintre la casa. M'entén, però basta. Sí. Perquè l'altre dia va passar un cas davant de ma casa d'una xica que posava un corset, i el corset es va parar xup, i aquesta la xica va fer així. Va tirar el munt i això va quedar aquí. Jo vaig dir, però jo també crec que n'hi ha molts centres que donen per arreglar el tonall. A veure si poden fer alguna cosa, perquè n'hi ha voltes que les caminades són grans descontes que arreglen les dades. Sí, que és un problema, és un problema. Que coneguem. Moltes gràcies. Gràcies. Alguna persona més? Vol intervenir? Bé.